I un policia local va disparar en l'aire i va iniciar una baralla ahir vespre quan intentava identificar uns joves al Coll d'en Rabassa. L'incident no va provocar cap ferit greu. Hi ha 5 joves detinguts i 2 han estat citats a les dependències judicials. Un intercanvi d'empentes entre un policia i un jove al qual intentava identificar va desfermar ahir vespre una brega multitudinària al Coll d'en Rabassa. Segons els testimonis, els policies del grup d'actuació preventiva varen intervenir en cops indiscriminats contra els joves i un dels agents, en sentir-se amenaçat, va disparar alguns trets en l'aire. Una lota embarassada assegura que va rebre cops a l'esquena, les cames i el pit. A la mà duu alguns casquets de bala i una ecografia feta després de la presumpta agressió. Coge la pistola aquí y hace pa, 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 pa. Más de 5 o 6, 7 tiros. 7 tiros. Y tenemos todos los casquitos y todo, ya están enseñados y todo. Pero 5 tiros al aire y empezó a apuntar a la gente sin quitarse seguro. Nada más disparar, empezó a apuntar a la gente y cuando después de apuntar a todos, hizo así. Puso el seguro y se lo metió para adentro. Els agents varen detenir 5 joves al lloc dels fets que avui han passat a disposició judicial. La resta d'afectats han denunciat els fets i 2 han estat citats a les dependències policials com a imputats. La policia local no s'ha pronunciat sobre l'incident.